Hola, confitats. Avui volem una altra papallona, la blanqueta de la col. En llatí es diu Pieris Rapae. Les Pieris eren unes noies que es van portar molt malament amb les muses i els déus les van tornar garces. Rapae perquè la seva eruga menja diverses plantes de la família de les crucíferes, les cols, entre altres, i els raves. Mireu que és molt blanca i té unes taques negres. I ara és una papallona molt comuna, i ara la deixarem anar. Apa.